barriada aquí a Buenos Aires i continuarem la visita per generar Riera, una zona on realment hem avançat molt en la millora de la vida dels barris. El carrer Blancarna, aquest cívic, és un exemple clar del que suposa per als socialistes una ciutat millor, amb més espais públics, més dotació d'arbrat, una pacificació de trànsit, peatonalització i sobretot espais per viure i conviure. I a més, farem una visita més enllà fins a arribar també a zona Can Redó i el que ha estat l'inici de la rehabilitació dels habitatges de Can Redó, mal anomenats vivendes de Corea. Un procés llarg, costós sobretot perquè suposa que la gent depositi confiança en nosaltres per posar en nom de l'Ajuntament dels habitatges i poder-los rehabilitar. Però un procés que ja ha conegut les primeres passes i que a nosaltres ens agradarà, si tenim la confiança que puguem consolidar. Una zona altament poblada, amb molts de veïns i veïnes que necessiten aquest espai públic per compartir, per gaudir, i necessiten que evitem processos de degradació, com és el cas dels habitatges de Can Redó.